Mil·lenari de Sant Pere de Pons, del negoci del rovelló, una idea trencadora, no hi ha res com tenir cap dins del marc inigualable de la col·legiata. Sóc el rovelló de més qualitat del món, el rovelló de Sant Pere. He tingut una idea genial. A partir d'avui, res de fontaneria, res d'electricitat, res de manteniment, res de res. Només me dedicaré al rovelló de Sant Pere de Pons. Negoci segur i lucratiu, l'agència es baralla per una dotzena. He tingut una idea trencadora, al rovelló m'hi penso dedicar. He tingut una idea trencadora, al rovelló m'hi penso dedicar. He tingut una idea trencadora, al rovelló m'hi penso dedicar. He tingut una idea trencadora, al rovelló m'hi penso dedicar. He tingut una idea trencadora, al rovelló m'hi penso dedicar. He tingut una idea trencadora. Un altre. D'aquesta me foto milionari. Un altre. Aquesta terra de Sant Pere és l'hòstia pel bolet. Un altre. Un altre. Un altre. Un altre. Això és un no parar. Quina rovellonada. Qualsevol se dedica a la fontaneria. Guaita. Ostres, tu. Que maco. Aquest ha sortit aquesta nit. Perfecte. Un altre. Guaita. Déu-n'hi-do. Perfecte. Cap allà hi ha una altra rovellonera. A sota aquell arbre. Perfecte. Penso dedicar, he tingut una idea trencadora, al rovelló m'hi penso dedicar. He tingut una idea trencadora, al rovelló m'hi penso dedicar. He tingut una idea trencadora, al rovelló m'hi penso dedicar. He tingut una idea trencadora, al rovelló m'hi penso dedicar. Dins del marc inigualable de la col·legiata, se fa el rovelló de més qualitat del món. El rovelló de Sant Pere de Pons, negoci segur i lucratiu, l'agència es baralla per una dotzena. He tingut una idea trencadora, al rovelló m'hi penso dedicar. Perquè fa 1000 anys, és el mil·lenari, i fan coses. La setmana que ve fan un concurs de Suposo que ho cucs. han fet per la tele o per Quins alguna rovellons? cosa. Sí. On te'ls heu trobat? Sí, aquí a darrere, Sant Pere. Sant Pere. Sí. El que hem trobat. Tenen uns rovellons? No va tirar. No, però no és d'aquí. Ah, més d'aquí. Aquí estaran. No, és més amunt. Esclar, aquí sabeu on són, on es fan. No, bueno, no, que aquests són de més amunt. Que hem baixat de dalt també, que baixàvem de la carretera de dalt. Bueno, doncs vagi bé. Molt bé. Vinga. Vinga, vaigo bé. Adéu.